Les 170 fotografies guanyadores del prestigiós Premi Internacional de Fotoperiodisme World Press Photo es mostren al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona fins al 18 de desembre. Aquesta mostra itinerant, la més important del món en fotoperiodisme, plasma el rol de la fotografia documental com a termòmetre del context social mundial. Cada any aquesta exposició és visitada per més de 35.000 persones i això ens demostra que la gent té ganes de tenir informació no censurada, no manipulada, i aquesta mostra és una gran oportunitat perquè la gent s'acosti a continguts de veritat. Enguany, tres fotògrafs espanyols han estat premiats al certamen: Guillem Valle, Fernando Moleres y Gustavo Cuevas. Es una fotografía evidentemente de impacto, que uno siempre querría haber enviado o someter al World Press Photo, ¿no? Hacía muchos años que no enviaba fotografías al World Press Photo, pero en este caso lo tenía clarísimo. Incluso desde que hice la fotografía, segundos después de realizarla y examinarla en la cámara, dije, esto es una foto de World Press Photo. Silence. Però el premi més important d'aquesta edició se l'ha endut la fotògrafa Jodie Bieber per una imatge d'una noia afgana de 18 anys mutilada com a càstig per fugir de la casa del seu marit.